Per parlar de les últimes novetats de la formació, la candidatura d'Unitat Popular de Blanes va instal·lar diumenge una taula informativa al Passeig de Mar. La CUP ha presentat al·legacions al projecte d'ampliació del port, que van en la mateixa línia que les que ha presentat l'entitat mediambiental Segulla. Nosaltres des de la CUP entenem que s'ha de treballar i participar per mirar de fer aquest poble millor, i doncs les hem presentat en la línia que les ha presentat l'entitat Segulla, amb la defensa per una part del sector pesquer. Amb tot aquest tema s'han entès moltes coses malament i el que es busca és millorar els equipaments i les infraestructures que en un futur han d'estar presents en el poble. La candidatura d'Unitat Popular de Blanes també va presentar al·legacions a la reforma del Pla d'Ordenació Urbana del municipi i en aquest sentit, segons Joan Rota, les reclamacions que ha presentat el projecte d'ampliació del port segueixen aquest mateix objectiu. De la mateixa manera que hem fet amb el PUM. Entenem un model de poble i sobretot entenem un model que ha de ser participatiu i que la gent hi animem des d'aquí a tots els sectors a que s'impliquin amb la vida social d'aquest poble i per tant que treballin amb això, sigui al·legacions o fent debats o aportant propostes per millorar el poble en el que vivim. La propera activitat que té previst dur a terme la CUP és un punt de trobada per parlar sobre immigració des d'un punt de vista de l'esquerra independentista. La trobada, oberta a la participació de tothom, tindrà lloc el dilluns 16 de març a 2:15 del vespre a Casa Saladrigues. Nosaltres entenem que el tema de la immigració és un tema molt important i que s'han de donar respostes agosarades, viables, reals i al mateix temps tenim permanentment en compte la defensa dels drets individuals i col·lectius. Des d'aquesta perspectiva nosaltres entenem que l'esquerra independentista i la immigració tenen molts punts en comú i que han d'establir una aliança real per la defensa d'aquests drets individuals i col·lectius. Per últim, la CUP de Blanes també ha presentat el primer número del seu butlletí, el Borinot, que tracta precisament del nou POUM, la crisi econòmica i els negatius efectes del temporal del 26 de desembre, entre d'altres qüestions.